L'entitat inaugurava el cicle amb una conferència que va versar sobre la figura dels indians catalans, aquelles persones que especialment entre finals del segle XIX i principis del XX van emigrar a les Amèriques a la recerca d'un futur millor. Eren homes i dones de tota manera i condició que van fugir d'un país que es trobava enquistat en el caciquisme de l'antic règim. Escriptors, enginyers, metges o químics catalans que es van desplaçar principalment cap a Cuba, la perla de les Antilles. A la seva tornada a Catalunya van invertir tot el que havien guanyat en la seva ciutat d'origen, ja fos construint luxoses cases que s'han acabat convertint en emblemes d'una arquitectura cosmopolita inconfusible, alhora que van reformar carrers, places i teatres. La periodista i docent reusenca Tati Cabré, tota una eminència en l'estudi dels indians, s'encarregava de conduir una xerrada que va girar al voltant del seu darrer llibre, Els indians catalans, històries i anècdotes de personatges singulars, una publicació que reflexiona sobre com aquest fenomen és la clau de volta per entendre l'herència cultural catalana de què gaudim en l'actualitat. Imagina't què seria de la cultura catalana sense els indians. No tindríem tot el mecenatge dels Güell, indians, originaris de Torredembarra, sobre Gaudí. O sigui que no hi hauria, a dins del corrent del modernisme no hi hauria ni el Parc Güell, ni els pavellons Güell, ni el pavelló Güell, ni els cellers Güell. Tampoc hi hauria tot el mecenatge que van fer els Marianao, els pintors de la seva època. Per exemple, el pintor Cussachs, no tindríem el Parc Samà de Cambrils, no teníem el Parc Marianao de Sant Boi de Llobregat, escriptors que es van inspirar en els indians, per exemple, Santiago Rossinyol, com hem vist aquí a la conferència, o Serafí Pitarra, no haguessin pogut enriure-se'n dels indians si no hagués existit el fenomen indià. Al llarg de les seves pàgines, Cabré reivindica i visibilitza un episodi de la Catalunya contemporània que moltes vegades ha passat desapercebut pel gran públic. Ho fa afegint dades, imatges i noms que la història ha invisibilitzat. És el cas, per exemple, d'un cas que ens toca de ben a prop, el de l'indià salvatà Andreu Bru. Està documentat que tenia un cunyat que era de Torredembarra i com que Torredembarra és una ciutat d'indians, se'n va anar a fer les Amèriques i es va instal·lar a Santiago de Cuba. I allà tenia una botiga de merceria, tal, i amb una epidèmia de tifus va decidir tornar amb la seva família a Espanya. I una filla d'ell, es deia Isabel Bru i la Sus, es va casar amb el futur marquès de Comillas, l'Antonio López López, que els seus fills es deien López Bru. No? O sigui que aquest Andreu Bru i la Sus està dintre de la història dels indians amb lletres majúscules. Jo he identificat el seu enterrament al cementiri del Poble Nou de Barcelona, però m'agradaria saber-ne més. Si algú de la Selva que sigui descendent d'aquest senyor, del Bru, o que sigui col·lateral d'aquest senyor, m'agradaria molt